Els identificadors de documents són dígits que identifiquen els articles, llibres o d'altres formats de documents de manera que no hi hagi possible confusió entre dos de similars. Venen a ser com el DNI dels documents. Els més coneguts són el DOI pels articles, el PubMed ID de la base de dades PubMed o l'ISBN pels llibres. Si teniu algun d'aquests identificadors, ho teniu molt fàcil per introduir les referències a Zotero. Només heu de copiar, anar a Zotero, concretament a la icona de la vareta màgica, enganxar el número i pulsar la tecla Intro. A continuació, teniu ja tota la referència directament al vostre espai de Zotero.